Sant Fugàs? Sí? Sí, pot ser, Ara, a finals de juliol, és el que us deia, hi ha aquesta pluja d'estrelles, que no és tan espectacular com la d'agost, però que es van veient al llarg de la nit allà als fogassos. Hem acabat l'activitat de Mirant al Cel, organitzada per Turisme, que fem aquí a l'estiu a la Garrotxa, i que hem vist moltes estrelles, la gent s'ho ha passat molt bé i hem estat una bona estona a la fresca. Us convidem a tots.